8, davant i darrere, esquerra, cous, tercer, tac, i creuem, esquerra, cous, tercer, rodobox, dret és un temps, pas enrere, esquerra és un temps, pas davant, el quart engüell, pas i per sobre, pas per sota, pas per sobre, caminem, esquerra, dreta, esquerra, xatxa, davant, roxet, davant, darrere i taló, quart, més el cous, anem amb la dreta, xarxa davant, dreta, roc, estep, mitja, caminem, pas, dos, cinc, sis, set, vuit, i davant, darrere, cous, tercer, taig, i creuem, cous, anem amb l'esquerra, rodó, box, dreta i darrere, esquerra i davant, quarta volta, pas un quart per sobre, pas per sota, pas creuem, esquerra, dreta, xarxa davant, darrere, i el quart, taló, un quart, i el cous, xarxa, xarxa davant, troc, estep, mitja, pam. Us en recordeu que era el trailer foot, aquella mena de cases que tenen fetes amb xapa, amb una mica de visera, d'aquí ve el nom, trailer foot, eh? Tenen el porxo, la visera aquesta, sí? De fet, quan a temps d'huracan, el videoclip surt que acaba havent-hi un huracan, doncs els s'agafen i els, si cal traslladar-ho a un altre lloc abans que arribi i arrasi l'huracan, doncs s'emporten el trailer foot, aquí ve el nom. Som-hi, Tommy Kane, una cançó molt preciosa i un ball també genial. Sí, sí, set, vuit, i davant, darrere, coaster, set, touch, kick, cross, coaster, set, rumba, darrere, rumba, davant, pas, quan, sol, i va, esquerra, dreta, xarxa, xa, davant, darrere, taló, quart, coaster, set, xarxa davant, roxa, mitja, davant, darrere, coaster, step, touch, kick, cross, coaster i rumba, dreta, darrere, esquerra, davant, pas un quart per sobre, pas per sota, pas per sobre, caminem, xarxa davant, roxa, roxa, taló, quart, coaster, step, xarxa davant, roxa, mitja, comencem, punta, kick, creuem, coaster, step, rumba, quarta volta, caminem, pas, pas, xa, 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 davant i darrere i taló amb un quart, tots que restem, xa, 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 rosca, mitja, som-hi! Touch, kick, cross, coaster, rumba, quarta volta, caminem, pas, pas, quarta volta, repitja, cap a mi. Rumba. Quart. Caminem.